les generacions joves sí que consumeixen molta televisió, però la consumeixen ad hoc, la consumeixen a través de tabletes, a través de terminals mòbils, la consumeixen en sèries, en programes, d'una manera molt determinada. És a dir, tenen més capacitat de confeccionar-se el seu propi horari televisiu, però continuen consumint producció televisiva, no? I per la qual cosa també hem d'emplaçar a les nostres corporacions a que sumen esforços per a no perdre aquesta batalla davant d'ofertes que venen en altres llengües que són molt poderoses, no? Ara que es dona una conjuntura de correlació de forces polítiques en els governs catalans, valencià, balears i també en el govern de Madrid, jo crec que és el moment de fer-ho. Però sense més raons. Clar, després, aquesta decisió política la poden vestir amb moltes excuses. Problemes tècnics, problemes de prioritat, problemes de mitjans, però el que és evident és que és una decisió política, i una decisió política que converteix el que podria ser un mercat lingüístic i audiovisual de més de 10 milions de persones i potencialment de més de 14 milions de persones, el converteix en 3 mercats molt més reduïts.